Bé, bon dia a tots. Anem a continuar en el llibre, en l'explicació del tema del segle XX, i anem a donar un dels temes possiblement més controvertits dels que anem a abordar, que és els dels estils d'avantguarda. S'anomenen així, no? O estils experimentals, i són aquells estils un poquet més diguem, polèmics, més contradictoris, perquè la veritat és que encara que vaig a dir que aporten coses interessants, que és cert, sobretot des del punt de vista, podríem dir, intel·lectual, pues lo ben cert és que no han tingut pràcticament un èxit en ninguno dels estils que anem a veure, d'acord? Fins i tot veureu que en alguns casos pues, bàsicament sembla que siga una presa de pèl, una broma, una enganyifa, com vulgueu dir-li, però no música, val? I este debat encara està vigent sobre si el que anem a escoltar avui, de lo que anem a parlar avui, se pot considerar música o no se pot considerar música. Hi ha que dir que l'estil este, o els estils divergents, tenen el seu punt de partida en Beethoven. Beethoven és el primer compositor que d'alguna forma aposta per ser diferent als demés, per aportar alguna novetat, per no ser igual que tots. Diguem que fins a l'època de Beethoven, fins al romanticisme, pues bàsicament el que es buscava era convergir a una sèrie d'ideals que tot el món tenia com a el que havia de fer-se per a fer una bona obra d'art. És veritat que aquests ideals anaven canviant amb el temps, però no és menys cert que en qualsevol època tot el món tenia clar quin era l'ideal estètic predominant i, per tant, el que n'hi havia que intentar apropar-se. Pues, bueno, Beethoven és el primer que diu que això no té per què ser així, que precisament tan més interessant és una obra quan més s'aparta d'aquest estil predominant. Ara bé, la radicalitat en la separació respecte a lo que serien els ideals o els cànons establerts en una època determinada és el que podríem argumentar que en aquesta època, en l'època del segle XX, estic parlant jo, es trasbassa clarament, d'acord? Aleshores, aquest és un punt de partida important que hi haurà que tindre sempre clar quan parlem d'estos estils. I també és veritat que en molts casos els compositors que aboguen per aquestes proves realment el que estan fent és això, són proves, és dir, que ells tenen clar que el seu estil no va ser un estil majoritari, però sí que va ser necessari per a que la música evolucione, d'acord? Aleshores, sempre que parlem d'aquestes avantguardes, haurem de tindre clar tot això que acabo de dir. Bueno, dit això, anem ja a buscar el llibre, en concret la pàgina 166, val? I si llegiu, anem a trobar una sèrie d'estils dels quals anem a anar parlant. Me vaig ajudar d'una sèrie de vídeos que he rescatat o que he buscat en YouTube, que ja veureu que van a ser molt particulars, d'acord? Bé, el primer estil important, i és el que marcaria un abans i un després, és veritat que Debussy en l'impressionisme ja marca una diferència prou rellevant amb el romanticisme, però el que definitivament estableix el que serien les corrents d'avantguarda va ser, Arnold Schoenberg. Arnold Schoenberg, que postula en primer lloc la música tonal i després la dodecafònica. Bé, i direu, i no és el mateix? Doncs pues no, realment no és el mateix. Realment el dodecafonisme és una de les varietats que tindríem dins de l'atonalisme. I què és l'atonalisme? Doncs pues bueno, si un agafa la paraula atonal, per definició, algo atonal és algo que no és tonal, que trenca la tonalitat o que va en contra de la tonalitat. I aquesta és un poquet la regla que s'imposa a Schoenberg. És dir, Schoenberg el que diu és que la música ha tingut una evolució en la qual hi ha un moment de la història, aproximadament en l'època de Bach, per principis del barroc, on se fija definitivament la tonalitat, el sistema bitonal, el sistema major-menor, i des d'aleshores fins al segle XX, al principi del segle XX, que era quan vivia ell, s'havia anat progressivament diluint aquesta tonalitat, molt més exageradament al llarg del romanticisme que en èpoques anteriors, però el ben cert és que sí que és veritat que aquesta tonalitat a poc se va diluir. Doncs bueno, ell pensa que ja és moment de trencar definitivament la tonalitat, però clar, el problema que se planteja o que planteja Schoenberg és que defineix el nou estil com a negació d'un altre, però no aporta cap altra regla que servisca per a definir el que seria el sistema tonal. És a dir, qualsevol cosa que trenca amb la tonalitat serà atonal.
Si jo agarre i començo a tocar notes a voleo en el piano, això també és atonalisme. Pues sí, és atonalisme, però com valore jo aquest atonalisme? Pues bueno, ese és el problema amb el qual es troba Schoenberg, i fent una reflexió, ella arriba a la conclusió de que hi ha que substituir el principi ordenador de la música tonal, que és la tonalitat, per un altre. Aleshores, això és el que serà l'origen del dodecafonisme. I aquest substitut serà el que és la sèrie de 12 sons, perquè ella a la conclusió a la que arriba és que el sistema occidental està composat per 12 sons, i si l'escala normalment el que fa és triar 7 d'aquests sons i donar-los una jerarquia, és dir, una importància major a unes notes que altres, ella aboga per la democràcia, podríem dir, musical, en la qual les 12 notes van a tindre la mateixa importància, val? I ninguna va manar més que una altra. Val? Aleshores, això va ser el principi ordenador de Schoenberg, la disposició d'aquests 12 sons en una sèrie que marcarà un poquet l'ordre en el que aniran apareguent en la partitura. Però quasi millor que explicar-lo jo, anem a veure un vídeo on Marta Ayer, me pareix que es diu, no, Raquel Ayer, perdó, explica un poquet el sistema. Val? És un vídeo que dura 6 minuts, no anem a veure 6 minuts, encara que són molt interessants, anem a veure només la primera part, els primers 3 minuts, on explica un poquet com és el sistema, i escoltarem un poquet també d'alguna música que planteja ja com a exemple, per a que vegeu quin és el problema que té aquest sistema. Quin és el problema, bàsicament? Que a nivell intel·lectual és una construcció molt interessant. Jo penso que jo he llegit el llibre sencer, el de composició, i em sembla un dels llibres més interessants que he llegit des del punt de vista musical per les idees que aporta Schoenberg, però el ben cert és que quan això tu ho passes del món de l'intel·lecte al món sensorial, al món del so, ja veureu que la cosa no és igual, és dir, des del punt de vista mental, tot el constructe que fa Schoenberg és molt interessant, però quan això ho portes a la pràctica, el ben cert és que per l'oït no entra. I aquest és el gran problema del sistema tonal. Schoenberg va dir que ell era conscient que en la seva època no podria triomfar aquest sistema, però ell calculava que en un segle més o menys, pues este sistema ja s'establiria entre la societat. Ja ha passat aquest segle i el ben cert és que aquesta música és minoritària. Quan escolteu els exemples veureu per què. ¿Vale? Bueno, pues anem a escoltar lo que diu esta xicona. Hola a todos. José Ángel nos pregunta qué es el dodecafonismo, así que os voy a contar la historia. En torno al año 1900, el sistema tonal llevaba ya 300 años de vida, así que se había explotado al máximo y era el momento de evolucionar y de cambiar. Entonces algunos compositores decidieron escribir música utilizando reglas contrarias a las del sistema tonal. Fue un periodo de divagación libre al cual llamamos periodo atonal, o sea, no tonal, o bien periodo postonal, por ser posterior a la tonalidad. Bueno, pues en el año 1921 el austríaco Arnold Schoenberg decidió que había que crear un sistema estrictamente reglado, un sistema de composición de verdad. Y entonces inventó el dodecafonismo. Esta palabra viene del griego y significa 12 sonidos, porque está basado en una única escala que tiene 12 sonidos y que sonaría así. Esa és la escala cromàtica, conté els 12 sons del nostre sistema occidental. Bueno, pues la cosa consiste en coger esos 12 sonidos y reordenarlos como nos dé la gana. Eso sí, sin repetir ninguno de ellos. Entonces obtendremos una nueva serie de 12 sonidos que será la base de nuestra composición. Por ejemplo, podría sonar así. A partir de ahí, esa nueva serie la puedes presentar tal cual la has creado o bien la puedes someter a una serie de variaciones, como por ejemplo tocarla desde atrás hacia adelante, o bien de forma simétrica, como si fuera un espejo, o bien más aguda o más grave, o tocar los sonidos en vez de uno detrás de otro, varios a la vez, de tal manera que sonarían en forma de acordes. Bé, respecte al que acaba de dir, quan tu toques la sèrie al revés, es diu que estàs tocant la versió retrogradada, quan tu la toques simètrica, és dir, quan la sèrie original puja tu baixes, quan la sèrie original baixa tu puges, estàs fent la sèrie inversa, si combines les dos seria la retrogradació inversa, i després tot això pots portar a qualsevol dels 12 sons que té la nostra escala, és dir, que realment a partir de la sèrie original tenies l'original
la inversa, la retrogradada inversa, que són 4, i això multiplicat per 12, és a dir, que tindries 48 sèries derivades, és a dir, que dona molt de xoc això, ¿vale? De tal manera que sonarían en forma de acordes. Y por supuesto, a estos sonidos les puedes añadir cualquier duración, cualquier intensidad, cualquier instrumento, cualquier carácter, cualquier velocidad, y así poco a poco construiríamos toda la obra musical. En todo caso, el sistema dodecafónico no siempre permaneció igual, evolucionó, cambió e incluso dio lugar a nuevos sistemas de composición que iban en la misma línea. Todo ello dio bastante de sí hasta comienzos de la década de los 60. Bueno, bàsicament seria l'explicació, molt sintetitzada, tampoc tenim temps per a més, i ara anem a escoltar algun exemple, val? A veure si trobem així, per exemple. Serpentear con ellas, ver cómo ascienden y cómo descienden. Y cómo quedan en suspenso. Cómo se agitan. Y cómo van concluyendo. Bé, el problema és que jo crec que segur que algun de vosaltres estarà pensant esta xicona està tocant el piano ara mateix arreu, està tocant el que li pareix. Pues no està tocant el que li pareix, està tocant unes notes que se sap de memòria. Aquest és el problema, que per una persona que no entén molt bé el corpus intel·lectual que hi ha darrere i no té clar el sistema compositiu que s'està emprant, sembla que estiga fent el que li dona la gana, i ahí és on se perd el dodecafonisme. Bé, anem a continuar perquè ja vos dic que no tenim massa temps. Si algú vol profunditzar el vídeo, la veritat és que està molt bé, així teniu la referència del vídeo, allà dalt, val? Bé, i el següent estil que ens planteja el llibre és el futurisme. El futurisme realment és un estil poc important que es dona en Itàlia en la primera meitat el primer terç, podríem dir, del segle XX, sobretot com a conseqüència de lo que seria la industrialització, és dir, el moviment és una lloança al món industrial fins al punt de que els compositors futuristes el que pensen és que hi ha que introduir els sons de la nova indústria que s'està generant o de la nova societat que s'està generant dins de la música. I quins són aquests sons? Sorolls. Sorolls fonamentalment fet per màquines, d'acord? Això serà un poquet el més curiós d'aquesta gent, d'acord? Els anomenats intonarumori, entonadors de sorolls. Vaig a ficar un exemple molt breu, d'acord? Per a que se fa una idea de lo que aspirava a fer aquesta gent. A veure si tinc per així jo la biblioteca esta. A veure... Ara tinc que... Esta aquí... A veure que... Tinc guardat, però... De totes formes, vaig a ficar més ràpid. Bé, és este vídeo que vaig a ficar. La Serenata per Intonarumori Instrumenti de Luigi Russolo, que és el més significatiu dels compositors d'esta època. I algú dirà, que mal sona això, no? Quant de ruido? A veure, és que és una gravació antiga. No és una gravació antiga, que sí ho és. És el que preteníem fer. Aquestes màquines són els intonarumori, que és el que fa generar aquests sorolls de fondo que se senten. Per a que ho tingueu més clar, perquè ja vos dic que aquesta gravació és un poquet antiga, va fer quasi 100 anys, us fique un altre exemple, que és, a veure, este. Esto és una exposició de avui dia, i ara són els intonarumori. Uns instruments que fan soroll. La gent se queda un poquet al·lucinada i diu, sí que està fent gràcia aquesta. Pues això seria este interrumori. Se podeu imaginar que això, evidentment, no va tindre massa recorregut, val? A més, pues... no sé. Bé, de totes formes, hi ha que dir que els intonarumori d'alguna forma seran els precursors de lo que vindrà a continuació, que va ser la música concreta, la música electrònica i la música electroacústica. Anem a veure les diferències entre elles.
Bé, la primera que apareix és la música concreta. I, bueno, n'he de dir que primer és que aquestes músiques ja necessiten, al igual que el Sintona Rumori, de l'electricitat. És dir, es van a aprofitar dels avanços tecnològics que s'han produït en el món, d'acord? I molt especialment de les possibilitats que dona l'electricitat per a fer síntesi de sons, per a generar els sons artificialment. Val? No és el cas de la música concreta, perquè la música concreta, els sons que gasta o que manipula són sons originals, ho diu així. És música creada per laboratoris sonors, com no podria ser d'altra forma, però consisteix en la gravació de diferents sons recollits de la naturalesa, és a dir, que són sons reals, que després se manipulen o es modifiquen mesclant-los per alterar velocitat, escoltar-los cap arrere, fer les mil i una invents que a uno se li ocorrisquen. Val? Bé, els dos compositors més destacats són Pierre Henry, que el tenim així, i Pierre Schaeffer, que estan així. Els dos treballaven en França, en Radio France, val? I en concret jo, com a curiositat, a mi sempre la que me sorprèn més és la de la variacions per una porta i un sospir, que com diu el seu nom, el que fa és gravar el so d'una porta i a partir d'ahí començar a manipular-lo. Pues anem a escoltar què és el que produís. Esto es... No, variaciones. Bé, anem a començar per l'original, que és esta, i després vos fico una altra cosa que és molt curiosa. Este és el so original, el tancament de la porta, el que fa la porta tancar-se, i tot això són variacions. Interessant, I algú dirà, escolta, Juanjo, ¿pero qué estás fent? ¿Estás riendo de nosaltres? No, no m'estic rient en absolut. Esta és un poquet la idea que hi ha darrere de la música concreta. I té més aplicació de la que sembla. Vos dic per què? Perquè avui en dia, en la producció musical, no se podeu imaginar la quantitat d'afegits, de variacions, de modificacions que reben els sons que s'han gravat en l'estudi. És a dir, avui en dia, en una gravació que és al mercat, de reggaeton o de la música comercial que vulgueu, la part original que hi ha tal qual és mínima. Tota la música està modificada per a crear efectes de sons, per a fer que soni millor, per a donar-li reverberació, per a corregir les afinacions, i un poc en la base de tot el que s'ha aconseguit està en aquestes manipulacions que ja fa 80 anys feia esta gent. Val? També com una curiositat, això avui l'he vist i m'ha ratllat molt, que sapigueu que n'hi ha gent que és capaç de ballar a so. I dir-ho, ballar? Sí, ballar. Mireu, és un fragment molt xicotet. Ja vos dic que jo puc arribar a entendre que hi ha molta gent que posa en dubte que això siga música, però, al igual que n'hi ha gent que posa en dubte que n'hi ha música, n'hi ha gent que diu que això és música. Jo simplement presente el que n'hi ha. Si algú se pensa que jo escolte això per les nits, ja us asseguro que no. Però bueno, ja vos dic que... A més, sí que el que sí que n'hi ha que reconèixer és que gràcies al treball d'esta gent s'evoluciona en el camp de tecnologia musical i moltes de les coses que avui en dia se fan en música són gràcies a experiments de gent com esta, d'acord? Bueno, el següent tipus de música seria la música electrònica, i en este cas la música electrònica el que diu així és que continua treballant en laboratoris, però la diferència és que en aquest cas els sons ja no són sons gravats que existen realment, sinó que són sons que es generen precisament en aquests laboratoris. Aleshores, així la gràcia està en la síntesi dels sons que generen. Val?
destaquen Bruno Maderna, Luciano Berio, però sobretot Edgar Varese, d'acord? I possiblement una de les obres més conegudes sia el poem Electronique, que se va estrenar en l'Exposició Universal de Brussel·les en 1958. L'anem a escoltar i suposo que se n'ho va quedar igual de flasejats que jo quan el vaig escoltar la primera vegada i dic, hi ha gent que escolta això. Doncs bueno, torne a dir lo mateix. Com a art musical, jo soc des que me costa entendre-lo aixina, però que des de luego, avui en dia, qualsevol pel·lícula, qualsevol videojoc, qualsevol sèrie de televisió fa ús d'aquests efectes de so d'una forma brutal, ja us asseguro jo que sí. ¿Vale? Anem a escoltar. Espera, això ja... És que... Vale, així és l'explicació de la falla, que com està en alemany pues la voltem. Ahí comença, en aquestes campanes, que no són campanes reals, sinó que estan generades electrònicament. Sempre penseu que aquests sons són tots generats electrònicament. Ja comencen els sons interessants. Molest, jo ja sé que resulta molest, però és el que n'hi ha. Estic segur que molts d'aquests sons els heu sentit en qualsevol sèrie o pel·lícula, sobretot si és de ciència-ficció o és futurista, val? O en pel·lícules de por també sonen molt coses d'estes, val? Les imatges també tenen desperdici, algunes d'elles, però bueno. No vaig a continuar, és una obra que dura 8 minuts, jo crec que en un minutet que hem escoltat ja hem tingut més que suficient. Bé, ja hem parlat de música electrònica, ja hem parlat de música concreta, doncs el següent estil, que és la música electroacústica, el que fa realment és barrejar una i l'altra, és dir, per què no gastar les dues combinacions, la de sons gravats i la de sons generats electrònicament? Doncs bueno, això és el que fa Karl-Heinz Stockhausen, que és el representant més destacat d'aquesta vessant, d'aquest corrent. Doncs anem a escoltar el cant de l'adolescent, ja us anticipi que us va donar un poquet de yuyu, perquè sobretot les veus que s'escolten són un poquet així com de la niña de l'exorcista, però bueno, anem allà. Canto del loco, no, del adolescente. Veureu com vos aneu a flipar. El començament ja és així poderós, Això com a música potser és discutible, però com a efectes de sons, vamos, sí, recursos brutals. Bé, això que se senten són veus de xiquets. Això és un telèfon, sembla un telèfon. Veu? És les veus de xiquets. Evidentment s'ajunten, se modifiquen, no es tenen cap ordre entre si, però es tracta d'això, de fer manipulació de sons. A veure que arriba el passatge que comencen ja a gritar i això. Que dona mal rotllo això. Ja us dic que trobar-li el sentit moltes vegades és complicat, però és el que hi ha. Bueno, abans de que algú li entren paranoies o que tinga pesadilles aquesta nit, quasi que no vull fer-la així, vale? Bé, i anem a per el següent estil, que en aquest cas és el de la música concreta. Música aleatòria. Música aleatòria, ja el diu el seu nom, que és una cosa aleatòria, doncs una cosa que es dona a l'atzar. I precisament així, el que pretén fonamentalment John Cage, que és el principal exponent d'aquest estil, és fer èmfasi en la part d'atzar que hi ha en una representació o una interpretació, millor dit, musical. Perquè hi ha que tindre present que generalment en una obra de música tu no escoltes el que ha creat aquesta obra de música, sinó que escoltes a un intèrpret d'aquesta obra de música. Aleshores, el plantejament que fa John Cage és
I si fem que l'intèrpret tinga un grau més gran d'elecció o de modificació de la idea original del compositor? És dir, en la concepció tradicional de la música, per almenys la música clàssica, del que es tracta és de que l'intèrpret intenta reflectir el més acuradament possible la idea original del compositor, del creador de la música. Però és ben cert que hi ha intèrprets i intèrprets. Aleshores, el que planteja John Cage és: i si li donem a l'intèrpret la possibilitat de canviar o de tindre un grau d'elecció més gran en la decisió respecte a la música que està sonant? Bueno, pues, este home era un tipus molt peculiar. Era un provocador nato, val? Però tenia idees molt interessants, d'acord? Anem a escoltar alguna d'elles, val? El primer que anem a escoltar és un invent que ell fa, que és el piano preparado. Me direu, què és això del piano preparado? Pues aneu a veure. Vaig a pillar... A veure... Crec que era esta ara us volia ficar. Bé. Mireu com sona este piano. És un piano de cua, però mireu com sona. Sona un poquet raro. Sona més bé, en vegada d'un instrument melòdic, pareix més bé un instrument així a rhythmic, no? Com si tenen diversos instruments. Com aconsegueixen això? Doncs anem a veure. La partitura en principi és una partitura tal qual, però anem a veure on està el secret. És una partitura en notes, tal qual, està tocant aquesta part d'ací, però anem a veure quin és el secret. Mireu, és el que passa. Ara com enfoquem així, mireu les cordes del piano. Què li passa a les cordes? Què són aquestes coses que es veuen per així? Doncs sí, són claus. A vegades fiquen claus, en aquest cas són claus, a vegades fiquen gomes, tintes elàstiques, bolis, val? Qualsevol element que distorsiona l'original i el transforma en un altre tipus de son. Mireu que quan els massallets colpegen les cordes, com que estan els tornillos, estos escargols, el que fa és que el so és completament diferent. I és un so xulo, no em vaig a negar-lo, que és xulo. On està així l'aleatorietat? Evidentment, en on col·loques tu els claus, els cargols, tot el que fiques així, determinarà que el piano soni d'una forma o d'una altra. Tocant les mateixes notes, la sonoritat que tu tens és completament diferent. Val? Un altre exemple, este és ja molt graciós. A algú li sonarà Water Music, això és una obra de Händel. Pues sí, Händel té una obra de Water Music, però John Cage, no sé si en plan burla o què, ne fa una altra. Anem a veure aquesta versió del Water Music. N'hi ha diverses versions, però a mi aquesta m'agrada prou. A veure. Fiquem al principi. Ja d'entrada, a veure, és una banyera, ja crida un poquet l'atenció. A veure què fa de la dona esta. Atents, Sempre se fan en rellotge, perquè n'hi ha que seguir unes pautes. Mireu què està fent. Què està fent? No sé què. Crec que era un patito d'estos que se meneja, que fa això, i se ficava sobre les cordes del piano. Això són cubitos de gel. Ara agafa àuia. La deixa ahí. Això és un patito de goma, Això són unes flors que deixa en l'àuia i ara es va regar. Qualsevol so que es pugui produir en àuia és susceptible de ser gastat en una obra que es diu Water Music, música feta amb àuia. Evidentment, la música que nosaltres estem pensant no és la que està fent la dona esta, però tot això se fa en àuia. Jo que us dia que John Cage és un provocador molt curiós. Ara està picant gel, qualsevol cosa que sigui correcta. En fin, no té desperdici això, Si voleu veure-la, ahí la tenim.
Bueno, i com a exemple suprem de la provocació de John Cage, pues, tenim la celebèrrima 433. Per què es diu 433? Veieu que n'hi ha versió per a piano, versió per a orquestra, versió per a quasi qualsevol instrument. Per què es diu així? Pues molt fàcil. Anem a escoltar la peça. Puja la concertino, ja està el director en marxa. Atents, que va començar l'obra. Una nota d'afinar. Fixeu-vos que no afinen, que curiós que no afinen, veritat. Ara se sentarà. Tinc un poquet més endavant. No sé si estan tocant ja. I no quant de públic n'hi ha, I jo diré, escolta, i... Ah, no, va com serà ara. I direu què passa així? No, doncs no ha començat. Ara. I me direu, escolta, a veure si què passa. ¿Se quedant en vosaltres o què? Pues no, no s'està quedant en vosaltres, perquè l'obra precisament consisteix en estar 4 minuts i 33 segons en complet silenci. I algú dirà, escolta, i entonces on està la música? Qui genera la música? Pues la música la genera, per exemple, si n'hi ha una dona que està fullejant el diari o llegint alguna cosa, pues allí genera un so. Gent que parla i diu, escolta, esto és perquè no comencen. Alguno que tus. Tots estos sons que s'escolten en aquests 4 minuts i 33 segons són la música que se genera en aquest moment. I diu, hosti, això no pot ser que sigui de veres. Pues sí, busqueu la referència a l'obra i veureu com s'ha parlat molt d'ella. Perquè un poquet el que volia este compositor, a banda de provocar al públic, per supost, era un poquet que la gent prenguera consciència de la importància del silenci per a disfrutar de gaudir d'una obra de música. Bueno, ja finalment l'últim estil que anem a veure avui, perquè ja vos dic que això és dur de portar, és el de la música estocàstica. La música estocàstica és aquella música, perdoneu, vaig a ficar primer el que diu el llibre, és aquella música que fa ús de l'ordinador per a produir música. Avui en dia hi ha molta música que es genera per l'ordinador, però aquesta té un component molt especial. I és que realment l'ordinador així es gasta per a determinar les notes que s'hauran d'interpretar en la composició. És a dir, que la composició generalment se genera matemàticament a partir d'una sèrie de fórmules que el compositor introdueix a l'ordenador per a determinar els sons que normalment estan parametritzats en una duració, en una altura, en una intensitat i en un timbre característics. Val? Aleshores, diguem que seria portar l'aprofitament de la tecnologia que aporten els ordinadors en grau màxim per a generar la música. Qui és el màxim representant d'aquest estil? Yanis Xenakis, un compositor grec, prou conegut, que té obres, això és encara del 433, un xic que plora. Bueno, pues que té obres com, per exemple, la Metàstasis, que és possiblement de les més curioses, espera que fiqui Xenakis, de les obres més curioses que n'hi ha. D'entrada ja aneu a veure com la partitura és molt espectacular. Això seria la partitura, que no és òbviament una partitura convencional, és una partitura en la que el que se presenten són traços, perquè no se pot parlar de notes. Això és música generada per ordinador. Bueno, me callo i escoltem. Com les línies van divergent i això fa que els sons se vagin allunyant uns d'altres, això va generant una tensió que arriba fins a ací. I ahí se genera un soroll, una intensitat molt forta, algo molt semblant a lo que feia la música electroacústica que hem escoltat abans. Això en les pel·lícules estes de ciència-ficció es gasten molt. Val? Anem a veure avançar un poquet, val? Espera, un poquet abans. Mireu com va creixent la tensió i de sobte, mireu el que passa.
i torna a treballar. Bé, anem a veure una altra secció, vaig avançar un poquet. La part més lírica. Això fins i tot podria semblar dodecafònic, Seguim. Això és més estridents. Anem a veure el final, que possiblement sigui el més interessant. La música està dividida en seccions, al igual que la música tradicional, però evidentment això no s'assembla en res a la música que coneguem. Bé, pues això era en principi lo que jo vos volia contar al respecte, val? Algú me dirà, de veres, Juanjo, això que ens has contat avui va en sèrio o és un xiste, una broma? No, va en sèrio, val? Evidentment, qui pensa que això és una música majoritària està completament equivocat. Sí que és veritat que algunes de les idees que han aportat aquests compositors sí que s'han explotat en altres àrees del món musical, de la producció musical, de la tecnologia musical, de l'edició musical, val? Però aquesta música és una música totalment minoritària. Sí que és cert que intel·lectualment aporta moltes coses, sensitivament i musicalment jo crec que ja n'aporta tant. Veureu, si uno continua llegint, veureu que la pàgina diu, Juanjo, t'has deixat un estil, el del neoclassicisme. Sí, me l'he deixat completament adrede, perquè afortunadament al llarg del segle XX hi ha molta música clàssica molt interessant. Val? Un d'aquests estils és el neoclassicisme. Generalment, de tots els estils que per cert teniu, espera un moment que ho mire, en la pàgina 163, vale? Parla de els estils i parla, per exemple, del cubisme, primitivisme, futurisme, expressionisme, dadaisme, surrealisme, val? I més endavant parla dels neos, neoclassicisme, neoromanticisme, neopositivisme. Doncs tots els estils que tenen el prefix neo, generalment són estils més conservadors, més tradicionals, que estan més relacionats amb la música anterior, que no trenquen tan radicalment com estos que acabem de parlar avui. Precisament la meva idea és deixar per a la setmana que ve, que serà l'última classe que donarem del curs, val? Un poquet un comentari sobre aquesta música, per a que vegeu que no únicament han estat aquestes avantguardes en el segle XX, val? Sí que és veritat que tradicionalment quan es parla d'història de la música aprofundeix molt en aquestes avantguardes, que són avantguardes que pràcticament no s'escolten avui en dia. Però jo vaig a donar una visió, alternativa, i vaig a parlar del neoclassicisme, i també vaig a parlar d'altres coses, dels estils, més populars, o que han fet un poc de transició cap a la música popular d'avui en dia, per exemple, podria ser el jazz o el blues, val? I sobretot vaig a parlar d'un estil que jo crec que és el que avui en dia més podríem relacionar amb la música que ha tingut èxit, o el que era la música clàssica en èpoques anteriors, val? Que és la música del cine. Si avui en dia hi ha algun espectacle que hagi substituït a l'òpera, és la música, és el cine. Val? La televisió també podríeu dir, però la televisió i el cine és molt semblant. Val? I per a mi les millors músiques que se fan avui en dia, amb molta diferència, són les que es fan per a les composicions cinematogràfiques. Ja parlarem la setmana que ve, si no passa res, si no prepararé la classe de compositors com John Williams, com James Horner, o Ennio Morricone, que són creadors de músiques que tots vosaltres coneixeu per indubtablement, d'acord? Aleshores, un poquet l'idea serà, això, fer un poquet la menció d'aquesta gent. És veritat que el llibre no parlem molt d'ells, però intentarem dir alguna coseta sobre ells.
I bé, això és el que tenia jo per a dir-vos aquesta setmana. Veureu que no vos deixaré a deixar cap faena, jo crec que ja heu treballat prou, la majoria, val? I precisament per als que no heu pogut acabar d'entregar totes les tasques que hem anat al llarg d'aquest període de confinament, vos deixo esta setmana per a que aneu fent això. Per a qui vulgui i no tinga res que fer, a banda de tocar algo de la flauta i mandar-me algun vídeo, que això per supost, val? També podeu anar revisant el llibre i si hi ha alguna cosa que vegeu que ho he escrit o que hauria de borrar, per favor borreu-lo, perquè sabeu que a final de curs hi ha que entregar els llibres, hi ha que tornar-los i hi ha que tornar-los en les millors condicions possibles. Aleshores, tot el que vosaltres, pues això, alguna cosa a llapis o això que heu escrit, per favor reviseu-lo i si podeu fer el favor d'anar borrant-la, pues millor per a tots, val? Pues això és el que vos tenia que contar. Res, se veig la setmana que ve. Un abraç ben fort, adeu!